si volem guanyar viatgers pel transport públic, el canvi, el gran canvi s'ha de produir en superfície, perquè és precisament on més marge de millora tenim, no? És afegir 19 quilòmetres addicionals de carril bus, per tant, una xifra molt rellevant, però sobretot també combinar-ho amb la resta de mesures, diguem, de microintervencions, de senyalització, de priorització semafòrica, de segregació, que totes juntes, no, ens donen una adequada priorització del transport públic en superfície i, per tant, no, doncs, ens permetran un dels principals objectius que ens hem marcat com a govern en aquest mandat, que és guanyar el màxim de viatgers pel transport públic.